Un any més s'ha celebrat la Festa de Sant Cristòfol, organitzada per l'Associació de Veïns del Centre amb la col·laboració del Club Automobilístic Clan del Clàssic. La festa ha començat amb una trobada a l'aparcament Mestre Alexandri, on s'han reunit els vehicles que formen part del Club Clan del Clàssic. Mira, nosaltres som un club de cotxes clàssics, que és d'aquí Cardedeu, i llavors col·laborem amb l'Associació de Veïns del Centre de la Vila, que organitzen la Festa de Sant Cristòfol, i venim amb els cotxes clàssics a fer pinya, no? A fer pinya per la benedicció i per la festa i per tot. Seguidament, han fet un recorregut pel centre del poble que ha finalitzat el punt on el mossèn beneïa cada un dels automòbils. A continuació, han seguit el seu trajecte fins al punt de sortida, l'aparcament Mestre Alexandri. Va estar uns anys que semblava que poder no la fem, que hi ha pocs cotxes, que hi ha poc ambient, però bueno, s'ha anat recuperant. Fa 5 o 6 anys que venen una sèrie de cotxes clàssics, que això també ens ha portat molt ambientillo. En aquesta edició s'han celebrat els 20 anys de l'Associació de Veïns i els 20 anys d'aquesta festa a Cardedeu. S'esperava l'arribada d'una vintena de cotxes i motocicletes clàssiques.